Fraga ens us ofereix aquest espai. Bé, doncs, què tal? Bona tarda, benvinguts. Salutacions des del nostre canal Futsal Màfer TV i també des de Televisió de Sant Cugat. Va, anem a oferir-vos aquest partit de primera divisió femení de futbol sala entre el líder, que és, efectivament, com vosaltres ja sabeu, perquè ahir també van fer un altre dels partits en directe, és el futbol sala Sant Cugat. I avui, doncs, un partit contra el IES Manuel Blancafort. Le denominarem la Garriga perquè és allà on ve precisament la Garriga. Nosaltres, amb aquesta tarda de diumenge, doncs, farà els comentaris tècnics el Manel Muñoz, un altre dels entrenadors del Sant Cugat. Què tal, Manel? Bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, Manel. Amb ganes de disfrutar d'aquest partit. Doncs a veure què és el que ens proporciona, perquè també hem de comentar-vos les alineacions. Per part del Sant Cugat, aquí teniu el número 12, la Mar, el número 2, Marta, 3, Maria Àngels, la Chiqui, la 5 és la Carlota, la 6, Lorea, 7, Alba, 8, Bàrbara, 9, Sílvia, 10, Clara, 12, Mar, Fernández i 25, Alba Lloveta. L'entrenador és Aitor Losada, com ja coneixeu. Per part del conjunt del Blancafort La Garriga tenim amb la 1 Àfrica Aguarón, 2 Mariona Moraga, número 7 Elena Los Santos, número 9 Aina Puerto, 11 Alba Pujals, 12 Marina Benet, 15 Mar Pujals. L'entrenador és el Antonio Arco, un equip que evidentment vindrà o almenys intentarà emportar-se algun puntet, tot i que hem de comentar-vos com està actualment amb la classificació, que lidera, com us dèiem, el conjunt del Sant Cugat amb 22 punts, seguit per el Montcada, també amb 20, la tercera posició per a la Indústria Santa Coloma, també amb 20 punts, la quarta posició Arenys de Munt amb 19, cinquena posició Les Glòries amb 17, en 16 punts Olímpic Floresta, en sisena posició, setena per al Sabadell Femení B, també en 16 punts, en 12 punts Alcaldes, en 8a posició, 9a posició per la penya, el Club Futbol Sala Palau, penya barcelonista, amb 10 punts, també en 10 punts el Badalona Iris, 10a posició, 11a posició el Lluís el Mataró, amb 9 punts, en 7 punts el Terrassa Esportiu, en 6 punts el Rosario Central, a la posició número 13, a la posició número 14, precisament la Garriga, en 5 punts. Ja seguit per el Parets, en 4 punts, també en 4 punts l'Arrels. Aquests dos equips, amb la posició número 15a, i tancant la classificació l'Arrels, en 4 punts també. Així, doncs, el Manuel Ies, Manuel Blancafort, la Garriga, que necessita puntuar amb una jornada que és la jornada número 9 i la que també podem dir i comentar que aquests són els resultats. Jornada número 9 d'aquesta primera divisió femenina. Arrels 3, Indústria Santa Coloma 5, el Terrassa 0, Futbol Sala Sabadell Femení B 4, l'Arenys de Munt 3, el Club Futbol Sala Palau Penya Barcelonista 0, Parets 0, Caldes 3, Olímpia Floresta 5, Les Glòries 5, Badalona 1, Montcada 4 i dos partits que es juguen en el dia, en la tarda d'avui, concretament, el que estem oferint-vos en directe a Sant Cugat, la Garriga, i el Rosario Central, que començarà a 8:15 del vespre contra el Mataró. Doncs, com dèiem, un futbol sala Sant Cugat que necessita també, doncs, no punxar, és a dir, necessita continuar puntuant per despegar-se, si pot, dels immediats seguidors que té amb dos punts menys, com són dos dels equips que, com deia, estan seguint el Sant Cugat. Com veus, de moment, Manel, el partit, aquest començament? Bé, de moment el pes del partit l'està portant el Sant Cugat, encara que no hi ha hagut oportunitats clares de gol. I tot i la diferència de punts que hi ha a la classificació, jo crec que aquest és un partit molt complicat pel Sant Cugat. Pensa que venen de jugar i un partit bastant dur també contra Iris. I jo crec que el tema psicològic influirà bastant, o sigui, les jugadores no han acabat de recuperar des d'ahir.
Així que, bueno, han de mantenir la intensitat, estar sèries darrere i buscar l'oportunitat de posar-se a favor, que llavors els ajudaria bastant. Molt bé, doncs, partit que va jugar i, com dèiem, i també vam oferir en directe a través de la Televisió de Sant Cugat i Futsamàfer TV, entre el Futbol Sala Sant Cugat i el Badalona Iris, victòria del Sant Cugat, victòria important que li permet, doncs, continuar amb aquesta primera posició. I partit també, segon partit d'aquest cap de setmana, per cert, Manel, l'altre dia vaig estar parlant amb un senyor que, bueno, que coneix la Federació de Handball, i actualment la Federació de Handball està fent partit dissabte, partit diumenge. Bueno, també per fer això tens que estar preparat físicament. Són dos esports diferents. Allà normalment a les convocatòries van 16 jugadors. No sé, deuen tindre molt clar. Tampoc sabem si els grups de handball són de 14 equips com els de futbol sala, o potser els grups s'han fet de 20. Llavors tens que recuperar jornades o acabaràs el mes d'agost jugant partits. No ho sé. Doncs això és el que s'han fet, i estem parlant de handball femení, de la, que pertany a la Federació Catalana de Handball, és a dir, no és una categoria nacional, que potser potser podria fer o tindria aquesta obligació. No sé si el seu estatut permet només jugar com el futbol sala una primera volta i ja seria positiva i ja seria valedera per els ascensos i per pujar equips de categoria. No sé, el cas és que sí que el que em van confirmar és això, que el handball femení, que pertany a la Federació Catalana de Handball, doncs està jugant partit dissabte i partit diumenge. Bueno, si es pot fer, evidentment, endavant, no? Però, home, jo, per exemple, ara mateix veus jugar a la Garriga, estan a la banqueta només amb dos jugadores. Sí que és cert que tenen tres jugadores lesionades, però fer-li jugar potser dos partits en un cap de setmana jo ho trobo massa abusarat. No? Una mica massa. Bueno, doncs a veure què és el que ens diuen aquests dos equips amb la jornada d'avui. Evidentment una mica més de cansanci per al club de Sant Cugat, que aquest seria el partit que jugaria en aquesta jornada oficialment. Ahir va ser un partit que va adelantar perquè ja s'havia suspès en el seu moment i va tenir que fer això per recuperar aquest partit. Doncs dos punts és el que porta, amb un partit, evidentment, un partit menys. Si guanya, s'anirà de 5 punts amb els immediats seguidors, i a veure què és el que depara aquest partit. De moment, a la Garriga, que està aguantant molt bé, és la jugadora número 7, l'Helena Los Santos, que juga enrere amb la seva companya, mirant, aixecant el cap, és la Alba Pujals. Ha jugat a la banda esquerra, pressionant el conjunt del Sant Cugat, que, doni-do, físicament, de moment, està força bé. Sí, ara mateix estaven apretant la jugada. Sí que és cert que estaven a la Garriga jugant amb el rombo, i quan ha jugat la tanca cap a la sala s'estan rebent d'esquena, amb la qual la pressió del Sant Cugat és molt més, és fàcil, perquè no poden sortir. Llavors, tampoc sé si és massa efectiu anar tan a dalt, perquè es troben sense espai per després trobar bones situacions de xut, no? Però bueno, queda molt partit per endavant. També fa falta veure fins on arriba el físic de les jugadores visitants. I bueno, és qüestió de paciència aquest partit. Doncs mira, hi tens la xica que està pletòrica, la dorsal número 3 del conjunt del Sant Cugat, una de les veteranes d'aquesta categoria, sense cap mena de dubte, la Maria Àngels Baena, més coneguda com Chiqui, la tanca del Sant Cugat, que té 42 anys i que aguanta força bé aquest ritme i aquests dos partits. Pilota ara amb un atac del conjunt de la Garriga, volia sorprendre. Finalment és pilota per la Chiqui, precisament, la dorsal número 3, com dèiem. Jugant cap a la banda, intentant buscar algun forat. No està massa tancat tampoc l'equip de la Garriga, que està aguantant a mig camp. Bastant juntetes, això sí, tota la defensa, amb aquest rombo, i totes bastant juntetes, però a veure si el conjunt de Sant Cugat troba aquest forat que està buscant. De moment, tapant molt bé la Garriga. Pilota amunt, recuperarà la dorsal número 9, la Sílvia. Sí, és necessari que quan recuperin s'obrin molt a les bandes, com a mínim una jugadora, per trobar espais al mig, perquè, com tu dius,
Ara la Garriga està tancant molt bé en dues línies al mig i és difícil entrar per allà. Doncs juga la Garriga al mig camp, aguantant el Sant Cugat, perquè si roba una pilota amb aquesta alçada, doncs té prou espai per fer el contracop i tenir espai per la finalització. A més, la Chiqui, que és la tanca, està jugant ara de pivot per si roba una pilota, com si una jugadora amb prou tècnica, doncs podria finalitzar. Bon partit. Barça està veient partit ahir, el partit d'ahir. Quin de tots? El femení. No, ahir no vaig poder, va coincidir amb el Barça, tot i que, com ja saps, pel matí vaig estar veient ajudant amb el cadet A, que tenia un difícil partit contra les Corts. Després vam estar ajudant amb el juvenil C del club, perquè amb aquesta situació de Covid la gent està que multiplica, tens que ajudar en tot el que es pot. I mira, l'hora que va jugar el femení va coincidir amb el partit del Barça i vam aprofitar per dinar una mica, que ja tocava. I per no veure cap gol del Barça. Bueno, doncs, doni-do. El tute que t'has donat ahir apujant els equips del Sant Cugat. Bueno, aquest matí hem tingut també el partit a dos quarts de dues el partit del sènior a Parets, i directament menjar una mica i vindre a passar una bona tarda de futsal amb tu. Doncs aquí estem, i ara és la Garriga la que intenta arribar per finalitzar. Roba la pilota al Sanku, ha tingut que parar l'atac. Ja s'ordena defensivament la Garriga. Jo crec que la segona part ara potser aguantarà bastant més físicament la Garriga, però a la segona part molt possiblement ja ho notin. Però de moment estan aguantant força bé. Gol de la Garriga, acaba de marcar aquest primer gol sorprenent. A tots els presents en aquest partit. Anem a veure una altra vegada aquest atac. Atac que tenia controladíssim, ha robat la pilota, ha conduït un xut de puntera i a dins. Ha demanat temps mort al Laitor, el míster del Sant Cugat, perquè no ho veu massa clar que li hagin marcat aquest gol, i sobretot l'han fet amb velocitat per banda. Bueno, ja havien avisat dos cops. En aquesta banda, la banda esquerra de l'atac, ja havien guanyat dues esquenes i a la tercera ha anat la vençuda. Ha robat bé, s'ha volgut ficar una bola entre línies, l'han tallat bé, i la veritat és que el xut creuat ha estat molt bo. O sigui, res podia fer la Mar per aturar-ho. Doncs un... Perdó, l'Alba. Un golaç del conjunt de la Garriga. Tots aquells que estan de la Garriga i estiguin veient el partit ara mateix estaran disfrutant d'aquest autèntic golaç que anem a veure una altra vegada repetit. Aquí volia fer una passada, ha recuperat bé, ha conduït amb molta rapidesa, un xut de puntera, i la veritat és que l'ha col·locat força bé. Sí. L'ha col·locat força bé. Doncs a veure si el conjunt del Sant Cugat la serveix per esparbonar-lo, perquè de moment el que s'està emportat al partit i el marcador és el conjunt de la Garriga. És la Chiqui, ha jugat enrere, ara ho fa amb la seva companya, la Lorea. Ha jugat amb la Clara, que volia contactar novament amb la Sílvia. Ara està apretant i de bo el conjunt de la Garriga. Sí, saben quan ho estan fent bé, perquè surten a apretar justament quan hi ha pilotes no gaire clares. També, mira, quan rep la jugadora del Sant Qualala d'esquena, estan sortint bé a pressionar. I, bueno, és el tercer, ara mateix, és el tercer xut de lluny de la Lorea. Un ha anat al pal, els altres dos han passat molt a prop de l'escaire, que també va bé per obrir la defensa. Si veus que proves molt el xut de lluny, acaben sortint. Llavors, ara mateix hi ha un contraatac aclat. Tindrà un altre xut, sí. En aquest cas de la Chiqui, la pilota, doncs l'ha rebutjada la portera. Veieu aquí el xut, anava massa a prop, sí, de la portera. Ha sigut a tirar el lloc, muñeco, per dir-ho, sí, així. Sí, ha anat a un lloc molt fàcil perquè l'aturés la portera. Potser a la dreta de la portera és on et trobaria bé el forat. Portera que no sabem per què, o almenys jo no sé per què, està jugant amb un peto. Bueno, a l'àrbit li ha fet posar el peto perquè la camiseta de portera és de color vermell. És de color vermell, i amb rivets negres, i bueno,
segurament li costava, tenia dificultat per veure-ho clar i li ha enviat, l'ha fet posar el peto. Bueno, oficialment ja sabeu que no es pot, però amb aquestes circumstàncies, pues, si no té una altra samarreta de recanvi, doncs sí que hi ha una altra jugadora. Sí, hi ha una jugadora amb una samarreta violeta, però segurament portarà el dorsal. A veure, el número que no és, sí. Molt bé. Doncs pilota ara per la Chiqui. I un altre cop al Nino. Uf. Ullo, a la cara. Ojo. Ara sí que li haurà fet mal, eh, aquest xut. Sí. Ha fet una aturada de nassos, per això. Anem a veure aquesta xutada. Primer la Chiqui, un primer xut, i ara... L'Orea l'engatilla bé. No, ha sigut una aturada molt bona, eh? Poca broma. Dues seguides. Dues seguides. Aquí ve, i a més li cau botant. Doncs no s'ha vist, no hem pogut veure aquest xut quasi millor, perquè ha sigut un zapatazo brutal. A veure si podem veure-la amb aquesta represa, amb aquesta toma, que és una miqueta més llarga. A veure, aquesta és la primera. La primera. I aquesta la segona. Uah! Ara sí s'ha vist. Ara sí s'ha vist perfecta. Sí, sí, li ha donat. Ha sigut, a més, l'ha impactat i de la força que anava, s'ha donat també amb el cap a terra. A veure si es pot... No, sembla que després del primer impacte ara ja torna a estar bé. Mica en mica se va recuperant. Sí, que s'ha donat a terra per la part de darrere. No, ja que començar a apuntar-li bastant saturades de mèrit, eh? Ha fet unes quantes, a més, ja sabeu que, tot i que hagi sigut auxiliada per la banqueta, és l'única posició que no està obligat a fer canvi. Qualsevol jugadora de pista que sigui atesa per el cos tècnic, doncs ha de ser obligatòriament canviat. No és el cas de la portera, una altra. Molt bona aturada, sí, la portera de l'Àfrica, Aguarón, que està fent un partidàs. Sí, sí, és la que està mantenint el marcador, perquè ara cada cop hi ha més... Sí, aquí ha sigut falta claríssima la... No, no, ara ja Sant Cugat està abocat i és ella la que està, l'Àfrica, la que està aguantant el resultat, eh? Bueno, sí. És el que tu has comentat abans, que jo crec que a mesura que vagin passant els minuts... Anirem baixant el ritme. Clar. De moment estan aguantant bastant bé i, a més, està a la Garriga, està aguantant amb aquest marcador, precisament com deia el Manel Muñoz, la portera, l'Àfrica, que està fent unes aturades realment espectaculars. A la segona part, molt possiblement, ja els hi passi una mica de factura al ser només 7 jugadores de... 6 jugadores i la portera, en total. Sí, de moment porten 9 minuts, no ha rotat molt, per no dir gairebé gens. I això està bé, ara una superioritat. Vale, aquí és on ha d'aprofitar. Sí, en Sant Cugat. Però han replegat bé, han fet el balanç defensiu, ha estat força bo i han aturat el contraatac. Ara ja entra la Bàrbara per primer cop a la rotació i la Chiqui que descansarà una miqueta. Bueno, doncs com veieu, de moment, aguantant força bé la Garriga, ara un altre cop que intenta arribar, però tampoc té, salvo aquests últims minuts, que sí ha tingut uns parell de xuts clars i que ha estat molt bé la portera, l'Àfrica. La resta són xutades llargues de 15 metres, que tampoc representa un gran perill. Juga precisament la Mariona, ho ha fet amb la seva companya, l'Ala. Ara té que sortir a pressionar Sant Cugat. La Mariona, que se'n va. Han sortit força bé. L'Alba, que bueno, a dorsal número 11, Alba Pujals, que correcte, volia molt bé la defensa, marxar amb la pilota. L'ha controlat bé ara la dorsal número 7, l'Alba, del Sant Cugat. Ara està robant moltes pilotes, buscarà la xutada, busca el xut. I un altre cop. Intervenció de la portera de l'Àfrica, que com dèiem està fent un autèntic partidàs. Almenys en aquests primers minuts, i si això ho està fent els primers minuts del partit, ens imaginem que durant tot el partit tindrà molta feina i segurament tindrà molt bones aturades. És pilota, és corna per el Sant Cugat.
El posicionament típic serà segurament passar la pilota al número 10. No, la controla. No hi ha massa espai, no hi ha espai a aquesta zona. La presa de decisió no ha sigut bona perquè la defensa s'ha quedat estàtica. No s'ha mogut i potser tindrien que haver tret pilota fora per buscar un xut exterior. No li està sortint bé al Sanko, eh? Jo crec que si t'hi fixes a la defensa de corners, la Garriga està molt enfonsat, estaven ara mateix les 5 dintre de l'àrea i hauria que buscar un xut exterior. Ui, que jo crec que han hagut mans. Sí, ha hagut mans, però no l'ha pitat. No l'ha pitat, o sigui que... Juga i pressiona ara, pressionant la Garriga. Molt bé, sortint en qualitat. Doncs s'atreveix a la Garriga, tot i que està curt d'efectius, a pressionar la sortida de la pilota. Bueno, és un equip jove que també s'ho pot permetre el anar apretat a dalt. També saben que el Sant Cugat va jugar ahir, són jugadores més experimentades, amb més anys, i potser aquí en el factor físic poden fer més mal, tot i que ja veiem que estan només amb dos canvis. Pilota para el Sant Cugat. Era la dorsal número 10, la Clara Cornet. Si costa girar. La Clara novament, sí. Li costa, doncs, sí. Aixecar pilota, fer estan, passada. Estan jugant massa cap a la banda dreta de l'atac. S'anava. La Aina Puerto s'anava. Ha tingut que apretar la jugadora número 7, l'Alba Laguna, per tirar aquesta pilota a banda. És banda a favor de la Garriga. Iojo. Ha buscat el xut, boníssim. Aquests crits que sentiu són les tres jugadores que estan lesionades, però que han vingut al partit. Són quatre les jugadores que no estan al partit d'avui, tres amb lesió i una altra per motius personals que no ha pogut venir. Però les que estan aquí lesionades estan veient el partit i estan animant a les seves companyes, com ha de ser. Pilota per al Sanku, buscant aquesta transició que li sigui efectiva, aquesta paret que li sigui bona, però la veritat és que està sortint el contracop bastant bé al conjunt de la Garriga. És Manuel Blancafort, la Garriga. Pilota per al Sanku, a mitja pista. A més, molt juntetes. Estan defensivament molt juntes les jugadores de la Garriga, la qual cosa dificulta una passada clara entre línies, i l'única opció és el que deies, obrir una mica el camp, que una jugadora... Profunditzar, falta una mica de profunditat, perquè estan jugant gairebé 8 jugadores al mig del camp, llavors facilites molt la feina de la defensa, d'una defensa tancada. La pilota que serà per el Sanku, era la Mar Pujals, que volia regatejar. Finalment se li ha anat la pilota a fora. Un horari no normal per fer partits, perquè normalment són els dissabtes quan juga el conjunt del femení del Sant Cugat, però, com dèiem, és el segon partit en aquest cap de setmana. Ha tingut que fer-ho d'aquesta manera per poder recuperar un partit. És que, si no, és molt complicat. Entre setmana, evidentment, més complicat encara. Entre setmana és gairebé missió impossible, perquè amb els horaris d'entrenament dels 20 equips que tens a la base, fer un partit femení, ni femení, ni masculí, ni del que sigui. O sigui, encabir partits entre setmana en pavelló és gairebé missió impossible. I més ara, amb el que fins ara hi havia que plegar armes molt abans a les 10 de la nit, tancar tot, ja em diràs tu com es recuperen partits si no són doblant el cap de setmana. De fet, quan he arribat precisament a les 3 quarts de 5, havia un equip entrenant, avui diumenge entrenant, no sé si era el juvenil. Sí, bueno, era el senyor B, que avui tenia partit de lliga a les 4 contra Castellgalí, però... a la situació actual que estem, un jugador hi havia hagut algun positiu en l'equip rival, i bueno, ja que no han pogut jugar el partit de Lliga, han aprofitat per fer un entrenament. És que van molt cares les hores de pavelló. Uf. Una altra ocasió per part del Sant Cugat, la pilota s'ha anat a fora. Anem a veure aquesta nova repetició amb aquest rebuig, ha quedat a peus de la Bàrbara. De la Bàrbara, que podia haver... Jo crec que ni ella es creia que tingués tant de temps per
per posar-se bé la pilota i fer un xut potser en millors condicions. És la Garriga que vol arribar ara a la porteria un altre cop del Sant Cugat per intentar sorprendre per segona vegada. I la veritat és que la pressió li està sortint bastant bé, està recuperant algunes pilotes, tot i que ara també la defensa del Sant Cugat ha estat molt desperta. És la dorsal número 7, és l'Alba Laguna. Treu-la. Pilota que al final ha xutat, diu el col·legiat, que és corna. Corna a favor del Sant Cugat. A veure si defensen com abans, que en principi va camí. Ja veuràs que estan les cinc jugadores dintre de l'àrea. I que seria jugant curt i buscar un moviment per la pilota exterior. Pilota ara que ha tingut que treure la dorsal número 11, l'Alba Pujals, una altra vegada a banda. Ja és banda molt a prop, pilota estan dins de l'àrea. Estan insistint en pilotes dintre de l'àrea amb tot l'equip de la Garriga dintre de l'àrea defensant. És complicat que la bola arribi a destí. Doncs pilota novament per la Garriga. La dorsal número 11, l'Alba, que ha jugat a la seva banda, ara connecta amb la Mar Pujals, bé. Amb una bona passada cap a la seva companya, la dorsal número 9. Finalment, aquesta pilota, l'Aina, no ha pogut xutar en bones condicions. Una mica justa amb les forces amb aquesta jugada i, a més, amb el posicionament corporal, que no era l'idoni ni el millor. Pilota ara que recuperarà el Sant Cugat. És una oportunitat bona. Oi. Finalment, sense problemes per l'Àfrica, possiblement la jugadora més destacada d'aquest conjunt de la Garriga. De moment, la més decisiva, segur. Aquí veiem aquest moviment on buscava precisament l'Aina aquesta xutada. Molt escurada, ja estava molt escurada del camp i no ha pogut finalitzar bé. Pilota novament per la Garriga, que de moment està guanyant el partit. De moment és la Chiqui que ha robat la pilota, la Chiqui podria decidir, la Chiqui podria dir alguna cosa al partit en els propers minuts. Una jugadora molt experimentada al conjunt del Sant Cugat. Juga la Garriga, ho fa cap a la seva companya, la Helena novament. Cap enrere, ara no es complica la vida, xutada llarguíssima perquè la controli la portera del Sant Cugat. Sembla que és la Mar, oi? Alba Llobet. Doncs juga el Sant Cugat, que no està trobant els espais necessaris. A veure, amb aquesta jugada sempre ara està tan junta la defensa, és fàcil que puguin recuperar. Estan intentant buscar la passada entre línies per fer la dualitat en banda, però no acaben de trobar-ho bé, correcte. Estan jugant massa cap endarrere. O sigui, quan la jugadora rep entre línies té que mirar porteria contrària. I estem jugant, quan l'aconsegueixen ficar, surt una altra la pilota cap endarrere. És la Carrota que juga en la Chiqui que aixeca el cap, no veu possibilitat de passada fàcil. Al final busca una passada invisible. Si no hi ha... massa de carregar el joc a la banda dreta. I tota la defensa d'elles està aquí. Doncs és precisament l'Antonio Arco, el míster de la Garriga, que ha demanat que tens mort precisament perquè les jugadores puguin beure una mica d'aigua i puguin respirar una miqueta més. Tens mort que li anirà molt bé per, com dèiem, agafar una mica d'aire. Anem a veure el que ha significat el únic i primer gol, de moment, d'aquest partit i que l'ha marcat precisament el conjunt de la Garriga amb aquesta pilota que havia robat amb aquest punxeron al segon pal i l'Alba que no ha pogut fer res, l'Alba Llobet que no ha pogut arribar aquest xut, aquest punxeron. Després, bueno, és un gest tècnic que als nanos els hi aniria molt bé doncs veure per què serveix. Sí, ja futbol sala és una de les armes més usuals per fer gols, i jo sempre penso que els millors gols es veuen de punxots, o sigui, és algo que des de la base es té que ensenyar, sobretot fins a infantils, que aprenguin tots els conceptes, anades i tornades, punxots,
rectificats, tot això que a vegades se'ns oblida. També s'ha de dir que molts entrenadors ja veus des de l'Avins que i de Benjamins que els fan jugar de 4, 4-3-1 en pivot, dius, ara mateix està, els nens estan per aprendre a jugar i fer tècnica individual més que per fer sistemes. O sigui, que disfrutin, que juguin a futbol sala, que siguin ells mateixos, i ja quan passin a partir de cadets, juvenils i sèniors, ja tindran temps per estratègies, per jugar 4, per fer 3-1, per fer el que vulguin. Doncs de moment, pilota que serà per al Sant Cugat, que està intentant trobar forat, està intentant obrir la llauna, però la llauna està tancada i l'ha tancat de moment el conjunt de la Garriga. És la Chiqui, la Chiqui. Aquí trobem a faltar la Flequi, aquelles jugadores d'antanyo, jugadores de la categoria Divisió d'Honor. Bueno, tens a l'Alba, tens a la Chiqui i esperem el més aviat possible poder comptar amb l'Anna, que ja està entrenant, ja està dintre la dinàmica de grup i bueno, tindrà per les darreres jornades dintre l'equip a l'Anna, et donaria un salt de qualitat molt important. Sé que ve d'una lesió llarga, però bueno, tota ajuda és bona. Doncs serà corna a favor del Sant Cugat. A veure si continua el mateix posicionament per part del conjunt de la Garriga i també per part del Sant Cugat, que no buscarà xutada des de fora. Bueno, una altra ara. Bona. És que jo bona. Crec que des de fora estan deixant molts metres perquè les jugadores exteriors del Sant Cugat puguin tindre bones situacions de xut. Avui l'Àfrica Guarón somiarà amb el Sant Cugat, la portera de la Garriga. No. I alguna jugadora també del Sant Cugat, de moment també podríem dir que somiaria doncs, les parades, les múltiples parades que està fent l'Àfrica. Juga el Sant Cugat. Doble. És la Chiqui, buscava aquesta passada en profunditat. No hi ha espai. La pilota ha anat a fora. Serà pilota per a la Garriga, per a l'Àfrica. Jugarà en cura amb la seva companya, l'Alba. L'Alba Pujals. Aquesta volia contactar amb la pivot. Recupera ara el Sant Cugat per mediació de dorsal número 5. La Carlota se li ha anat el autocontrol o autopassada que volia fer. I sense problemes per l'Àfrica. Ara és una superioritat que tenen que aprofitar. És la Chiqui, jugat a la banda. La pilota cap enrere per la Lorea. Novament la Carlota Lorea. Lorea que aixeca el cap, veu a la Chiqui. La Chiqui jugarà amb aquesta banda més propera a la nostra posició per l'Alba Laguna. Novament la Chiqui. Chiqui passarà ara en profunditat. Ara han aconseguit enllaçar amb la pivot. La Lorea que buscava girar-se i aquesta rematada, però també tenia la seva marca molt a prop. Sí, estan des de l'inici, la Garriga està molt endreçada en defensa i en atac ho tenen força clar, o sigui, quan han vist que han pogut pressionar o quan han vist que han pogut sortir i guanyar esquenes, no s'ho pensen dos cops, o sigui, vale, sense jugadores molt joves, a més, sí. Manel. Sense descuidar la defensa, doncs, si tenen que sortir dos a l'atac, surten i de moment s'està donant resultat. Doncs pilota per el Sant Cugat, és la dorsal número 10, la Clara. La Clara, la Chiqui, novament amb la Clara. Clara que trepitja la pilota, condueix cap a la seva companya, deixa la pilota. Ara pressionarà la Garriga intentant robar. Si roba, ara és perill, i si no, doncs, passa això, que podria generar una bona ocasió el Sant Cugat. Sí, però ara mateix han sortit a la pressió, el Sant Cugat l'ha superat, però han replegat força bé. Bona, ara aquest gir de la jugadora, la dorsal número 7, l'Alba Laguna, ha buscat aquest xut, però s'ha trobat, com sempre, amb l'Àfrica. Serà corna a favor del Sant Cugat. Ara sí, pilotàs, bona xutada, ha rebutjat la defensa. La pilota que se'n va a corna novament. Però està bé que ho intentin des de fora, encara que no hagi aconseguit gol o que la pilota la tingués que aturar l'Àfrica. Està bé, perquè ja obligues a la següent a sortir més
a l'equip defensor i trobar millors situacions dintre. Pilota que volia la Xique ficar dins de l'àrea, complicadíssim. Bueno, ara estan fent defensa més individual. Complicadíssim que aquesta pilota pugui entrar. Ara sí, pilota enrere, busca el xut i gol. Gol, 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 gol. Del conjunt del futbol sala Sant Cugat. Anem a veure una altra vegada aquest corna. Pilota enrere, zapatazo de la dorsal número 6, la Lorea. La Lorea, sí, era la que més ho estava intentant des de fora. Té una bona, un bon xut i al final l'ha trobat. Ja havia avisat amb un xut al pal, amb un xut que ha anat a la cara de l'Àfrica. I que era qüestió de temps. A veure si fa reaccionar aquest gol amb el seu plantejament al conjunt de la Garriga. O si dona més tranquil·litat ara al Sant Cugat per arribar amb més claretat i més facilitat a la porteria de que defensa l'Àfrica. Bueno, com a mínim treure el neguit que hi ha, de que vas veient que vas tenint oportunitats una darrere l'altra i que la portera te les va traient, no? Així que... Pilota novament, la veritat és que ho prova de tot arreu la Lorea Mar. Bueno, en una defensa tan tancada tens que provar-ho. Així s'aniran sortint i quan surtin trobes línies de passada dintre. Pilota per al Sanku, la Lorea, que té actualment 28 anys. És la Chiqui. Havia fet aquesta jugada assajada, intentarà sortir amb velocitat. Finalment ha tingut que sortir l'Alba per allunyar el perill de que representava aquesta jugadora. Crec que era l'Helena Los Santos, la dorsal número 7. És precisament l'Helena, ara buscava el xut, des de fora l'Alba Pujal, la pilota s'ha anat a fora, tot i que diu el col·legiat sí, que ha sigut corna. Ha tocat la Lorea, i sort, perquè si l'arriba a desviar hagués tingut l'Alba algun problemilla. És corna a favor de la Garriga. Buscarà jugada dins de l'àrea, la pilota dins de l'àrea, estava totalment sola la jugadora número 7, Helena Los Santos. Aquesta rematada no ha sigut precisament la més bona, però estava totalment sola, desmarcada. Tenia la seva marca com la seva defensora, la Chiqui, però estava massa separada de la Helena. Pilota per al Sanku. Novament, la Chiqui. Aquesta és la jugada que estàvem buscant tota l'estona. Fa aquesta paret, però no li ha sortit bé. La passada massa forta. No ha pogut arribar a controlar la pilota la Chiqui, la Maria Àngels. Jugarà la Garriga. Ho fa en curt. Estava apretant la Lorea. Bueno, potser anar apretat tant a la cantonada. No sé si és bona idea perquè sí, estàs tallant les jugades, però estàs deixant-les en una zona que no tens cap possibilitat de robar i tindre una bona situació de xut. Potser baixar la línia 5-6 metres. Doncs és la Chiqui. Més efectiu. La Chiqui, que juga amb l'Orea. A veure, ara busca agafar l'esquena la Chiqui. L'havia fet molt bé, però se li ha anat al control. No està fallant amb el control, la Chiqui. Aquí havia agafat molt bé l'esquena, la seva marca. Després ha volgut finalitzar amb l'esquerra i la pilota s'ha anat a fora. Ara ja poden començar a pujar la línia de pressió. Juga la Garriga. És l'Helena. L'Helena que controla, canvia l'orientació del lloc. Novament, una altra vegada. Aquesta és bona. Tanca. Volia anar ara a la Mar Pujals. Finalment serà pilota per al conjunt del Sanku. És la Clara, con la Chiqui, Chiqui Clara. Clara Lorea pressiona ara bé. La jugadora de la Mar Pujals. Intentaven dos jugadores contra tres buscar aquest atac ràpid. Finalment, pilota per al Sant Cugat. Hem entrat ja en l'últim minut d'aquesta primera part. Empat a 1, tot i que segons la classificació podria presentar-se al partit com un partit més plàcid, més tranquil per al Sant Cugat, però de moment aquesta primera part, la que s'ha posat per davant ha sigut
El conjunt de la Garriga ha empatat el Sant Cugat, però no ho té massa clar. Ja ho dèiem abans, és un partit complicat. O sigui, venen de jugar ahir i vulguis que no estan del tot descansades. O sigui que, però bueno, han de continuar treballant i buscar les possibilitats, perquè les han tingut com ara. Aquesta és la situació que nosaltres dèiem, de robar pilota, fer pressió en banda i crear bones situacions de gol. Doncs serà possiblement l'últim atac d'aquesta primera part i el tindrà el Sant Cugat. És la Clara, ha buscat aquest xut. Pues anava fora. Força bé. Sí, anava bé. Ha posat la mà en l'últim moment l'Àfrica. Aquí veiem el xut i efectivament hi va dins. Anava dins de la porteria de la Garriga. Mira, ara torna d'una bona situació. Jo crec si la Clara es troba una línia bona de passada. Ha buscat el xut directe dins de l'àrea. No l'ha sapigut veure la Chiqui. Es banda, és la Marina Benet. Juga a dalt, no vol complicar-se la vida. Ho ha fet amb la Elena Los Santos. Elena Los Santos ha jugat enrere, buscava el xut. La Mar Pujal se li ha anat massa lluny. Bueno, doncs nosaltres de moment ho deixem aquí. Tornarem quan comenci la segona part. Un partit complicat és almenys de moment per al conjunt del Sant Cugat, que és el líder de la categoria, és el líder d'aquesta competició, de la primera d'aquest grup, del grup 1, però que amb aquest partit està tenint alguns problemilles per solucionar-ho. Tornem de seguida. Fins ara. Ens us ofereix aquest espai.